El Club Egara s'ha proclamat campió de Catalunya després de guanyar aquest diumenge el Polo per 3-1 en la final disputada a l'Eduardo Duhalde. És el 20è títol per als ratllats, que no l'aixecaven des de feia 5 anys. El conjunt de Patricio Kinnan va accedir a la final després de derrotar dissabte el Futbol Club Barcelona per 5-1 en una de les semifinals. Els del Pla del Bonaire van ser molt superiors, així com el Polo, que va golejar 6-0 al Júnior. En la final, l'Egara s'ha avançat amb 2 gols d'Edi Tubau i Guillem Fustagueres. David Alegre ha retallat distàncies per al Polo, però Marc García Chicote ha sentenciat amb el tercer gol. Venimos con mucho hambre. El club está necesitado de títulos, los jugadores, y creo que los jugadores, después del esfuerzo que hicieron, que desde el 25 de agosto que estamos entrenando sin parar, sí, este era un broche de oro y una necesidad que tenían, y se los agradezco de corazón todo el esfuerzo que hicieron. Un títol que, tot i ser menor, deixa ben clar les intencions d'aquest equip que aspira aquesta temporada a guanyar la Lliga i la Copa.